Avi, Avi, te'n recordes de que hi ha moja? A moja? Què? Poca gent i boja. I a Vilafranca del Penedès? Moltes vinyes i pocs diners. Molt bé. Eva, vols parar? La idea de la trilogia era al revés, no? Començava amb Vilafranca, continuava amb Pàtria i després acabava amb una història catalana. I al final ha estat a l'inrevés. Potser perquè necessitava un moment adequat, un moment vital adequat per explicar precisament aquesta història una mica més íntima. Una història catalana reflectia doncs, on anava a observar més la identitat als marges, a les fronteres. En el cas de Pàtria, doncs, aquella història oficial i aquelles notícies oficials que surten a la premsa, no? I en el cas de Vilafranca, doncs, anar a aquest primer nucli, aquesta petita societat que és una família, i intentar observar com funciona, quines són les necessitats, quines són les mancances, quines són les seves parts clares, les seves parts fosques, i veure com en el cas d'aquesta família, que en un moment donat doncs, es troba que el seu pal de paller, aquella persona que unificava de forma natural a tota la família, està desapareixent perquè pateix una malaltia degenerativa, doncs en el cas de trobar-se davant de la tessitura de prendre una decisió important, com és la venda d'uns terrenys, doncs comença a esquinçar-se, a esquerdar-se o tenir moltes complicacions perquè no hi ha aquella persona que fins ara suportava doncs, aquesta unió. I per què? Perquè hem fet pinya. Hem fet pinya. I si no haguéssim fet pinya ja ens haguéssim fet desaparèixer. Jo és la tercera, no, la quarta vegada que treballo amb el Jordi. I la tercera obra que faig d'ell. I el procés de treball d'ell, doncs, ara ja entenc que és sempre el mateix i és per alguns actors, ja que tenim una experiència i així, doncs és com una manera diferent d'afrontar el treball, no? I la veritat és que és meravellós perquè es treballa d'una manera diferent, però ell ens porta l'obra, però no, la va construint amb nosaltres, no? I llavors es crea una mena de treball que al final te n'adones de que tot fa crac, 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 crac i tot quadra, no? Vull dir que tot encaixa. On és la nena? L'han trucat al mòbil, pel pis aquell. Suposo que acabarà de seguir. És molt còmode treballar amb el Jordi, perquè realment sí que et dona molta llibertat. Jo en aquest cas en faig dos i sí que vam estar mirant que es diferenciessin. I sí que em va marcar una mica el que és la Joana, que és la filla, que és la que és una mica més així, no diríem gòtica, però una mica més així, i sí que em va donar referències i tal, però sí que realment les propostes te les accepta bé i és que és molt còmode, és que realment és molt còmode, és molt, molt còmode treballar amb ell, molt fàcil. El tema que tracta l'obra és un tema que a mi em toca de molt a prop perquè, i com a mi em sembla que tocarà a tothom que vingui a veure, sigui català, sigui de Frankfurt, que és una història familiar, no? Una història familiar on tots ens podem reconèixer en algun moment amb algun dels personatges, amb alguna de les actituds dels personatges, o podem reconèixer amb algun dels nostres familiars o coneguts que tinguin aquell perfil del personatge. Això, evidentment, després d'acceptar ja gairebé a cegues treballar amb Jordi Casanovas, quan ja et diu la sinopsi i de què va l'obra, doncs encara és una motivació afegida. A la seva manera, ella també se'n va anar. A tu ara on et toca manar és a casa teva. Has de fer una família, dur-la bé i fer-me avi. Em fa cosa que tinguin avi? Me'n moro de ganes. Els fills només sou suportables fins als 12 anys, després tots són maldecaps. Ara un de petitó seria una alegria.